tal, David? Com estàs? Què tal? Escolta, tio, m'encanta la cartela aquesta que heu fet, eh? O sigui, sí? Cada vegada que l'escolto no puc parar deixar de... No pots parar de ballar. No puc parar de ballar. Hauràs de preguntar als experts en ball que tenim a l'equip on pots escoltar una música aquesta. O quin tipus de ball es pot fer. Absolutament. Bueno, no crec que no són aquest tipus de ball. Escolta, avui m'agradaria parlar d'una cosa que crec que t'agrada molt, que és l'economia circular. Vale, pues sí, som-hi. Perquè no tinc ni idea de què és l'economia... Bé, a veure, crec que no dec saber ni el 1%, però m'agradaria que ens expliquessis què és l'economia circular. Bueno, al final l'economia circular no és més que un model productiu diferent al que estem habituats, no? Nosaltres partim avui, no?, de que quasi tot funciona, no?, sobretot les empreses estan organitzades sota un model productiu, no?, que és totalment lineal, val? I és un model que incentiva molt el consum, no?, on tu tens un procés que sempre és el mateix, no?, tu tens pues, un subministrament de matèria primera i un procés productiu, això en el cas de que sigui un bé físic, no?, que es produeix, no?, però un aprovisionament de matèria primera que crea, no?, que a través d'un procés de transformació, un model productiu, pues, es transforma en un producte que després es distribueix, s'emmagatzema, es ven i es reparteix, no? Sempre en sentit descendent, quan després l'usuari final fa l'ús d'aquest producte, sigui un dia, una vegada, un any o una dècada, aquest producte es queda obsolet i llavors es llença i llavors pues, el que es fa és pues, se'n compra un altre, no? O sigui, aquesta necessitat segueix havent-hi. I ja està. Llavors, és un model lineal que incentiva molt el consum, no?, on la tendència, sobretot en els últims anys, és d'acurtar cicles de vida de producte, no?, per vendre més quantitats i així poder guanyar més diners. I, per tant, és un model que avui està molt en debat. No? Amb l'obsolescència programada, no?, per exemple. Bé, bueno, clar, tot el tema de l'obsolescència programada el que fa, no?, és que tu augmentis les teves Qs o quantitats de ventes, no?, i llavors li donguis, no?, com més voltes a la manivela de la màquina de xurros, no?, que vagin sortint més xurros i que cada vegada pues, anem tenint necessitat de consumir més xurros, no? Llavors, l'economia circular el que busca és trencar amb aquest model productiu i de consum a través, no?, d'un model que sigui molt més circular, que no estigui tan enfocat, no?, en el consum, sinó que estigui enfocat en generar el menor residu possible i buscar la circularitat, no?, de tots els elements físics que van intervenint en la cadena. No? D'alguna manera, pues, que ja no és només, no?, que jo el residu que faci servir el pugui reutilitzar per altres coses, sinó que intenti generar el mínim residu possible. No? Uh-huh. Llavors, de manera, no?, que pugui tancar un cercle, no?, o el més aproximat possible i que no hi hagi, no?, pues, aquesta necessitat sempre pues, d'extreure pues, jo que sé, producte pues, de la terra o matèria primera o el que sigui. No? Llavors, és una cosa de que jo crec que les grans empreses ja s'estan ficant, no?, a l'hora de treballar en aquest sentit perquè, bueno, òbviament, jo crec que no se'ns escapa ningú excepte algun reducte de negacionistes que pugui haver, que el tema dels recursos ja sabem tots que és finit, no?, i que per tant no hi ha planeta bé, no?, que diuen. I és viable econòmicament per una empresa? És a dir, una empresa intentant fer aquesta economia circular, veus que hagin tingut alguna història d'èxit? Bueno, sí, després podem parlar d'això, però per mi, sobretot, jo crec que és l'enfoc que tu facis, no?, el que al final canvia, és el que fa canviar el paradigma, no? Llavors, jo et podria dir al revés, és molt més eficient un model circular que un que no ho és. I això clar, ho però s'ha creat tots els processos dintre la teva empresa per permetre clar, això, òbviament, no? Òbviament. Clar, jo crec que el que és processos... difícil... Digues, perdona. No, digues. No, dic que jo crec que el que és difícil és passar del model lineal al model 100% circular en dos dies, no? Això jo crec que a ningú se'ns escapa, pues, que és una cosa, no?, que
que requereix de molt de temps, i és veritat que l'economia circular moltes vegades està lligada a temes d'I+D+I, no? O sigui, també s'han de tenir recursos per tu poder investigar, no? I poder treure tecnologia que et permeti reaprofitar, no? O nous materials o aquest tipus de coses, no? Llavors, sí que va de la mà d'una inversió que s'ha de fer en temes d'I+D+I. Però mira, jo quan estudiava algunes coses sobre eines que es poden aplicar, no, als processos productius de les empreses per treballar la circularitat, em sobtava, per exemple, que normalment quan nosaltres definim el rendiment d'un procés productiu, nosaltres podem dir, doncs mira, tinc 5 quilos d'aquesta matèria primera, no, i 200 grams d'aquesta, i al final, després d'entrar, jo què sé, en el procés productiu em surten, jo què sé, 500, no, quants he dit? 520? 520 serien, vale. Doncs em surten 505 de producte i 15 de residu, no? Clar. Llavors, l'economia circular el que et diu és, sí, però amb tot això has necessitat 200 litres d'aigua i 400 quilowatts d'hora de calor, saps? O d'energia. Sí, en realitat hi ha coses que no tens en compte. El rendiment és del 90% d'aquest procés, és d'un 2%. Llavors, l'economia circular també diu, vale, doncs, com pots fer el mateix procés però sense utilitzar 200 litres d'aigua? I allà, doncs, es diu, doncs, mira, instal·lo un recol·lector que l'aigua de la pluja l'agafi, no? Sí, i la pugui reutilitzar en aquest procés. Això també és fer, sí, això també és fer economia circular, no? I en realitat aquí tu el que tens és un cost d'inversió de fer aquest recol·lector, però que tu després pots d'alguna manera recuperar, no? Amb un retorn d'això. Sí, això, però, i això és molt interessant. Digues, perdona. No, és molt interessant perquè, no, moltes empreses al final et vindran, però quin és el retorn a la inversió, no, de fer això? Quants anys trigarem a recuperar la inversió? Però en realitat, anant al que deies fa 5 minuts, era, no, no, és que no hi ha planeta B. És a dir, és que tota aquesta inversió que facis és pel bé del futur, no? També de... Sí, bueno, també és posar-te tu en la tessitura de que, en realitat, si no ho fas ara, ho hauràs de fer d'aquí 10 anys i ràpid i malament, no? Vull dir, això jo crec que també és així. Però responent a la teva pregunta al principi de models que guanyin diners, afortunadament el tema de l'economia circular és bastant transversal. Ja s'utilitza molt, doncs, jo que sé, a la construcció hi ha molt d'això, amb el tema de materials que s'utilitzen, sobretot a les energies renovables, com s'apliquen, no, en el tema de l'hora de construir un edifici o construir un magatzem o el que sigui. També a l'agricultura hi ha tot un procés, no, de tot el tema de l'agricultura regenerativa, que justament el que diu és: trenco absolutament amb el model tradicional d'utilitzar herbicides, de com es treballa la terra, etc, etc, sinó que va a, jo què sé, o sigui, no, totes les coses, els axiomes aquests que tenim entesos, no, de com s'havia de treballar la terra, doncs foten pràcticament tot el contrari, no? I hi ha gent que ja està veient benefici amb això. Però si em poses un exemple que tots, o si vols que posi un exemple que tots coneixem, no, d'una gran empresa que per mi és referent a l'hora de treballar la circularitat, jo et diria que probablement IKEA. Sí. IKEA, més enllà de que pugui haver... Era la que t'anava... Era la única que conec, potser. No, però per mi és conceptualment, ells sí que fan aquest canvi, no? De dir, vale, jo ja vaig a partir de la base que tots els productes que jo fabriqui o dissenyi o el que sigui, en qualsevol part del procés de la meva companyia, han de ser reutilitzables o han de ser reciclables o han de ser, no sé. Llavors, ja partim de la base de que amb aquesta premissa tots els departaments han de fer una feina, no, per que ajudi, no, a que això després es pugui portar, dur a terme, no? Sí, sí. I després hi ha diferents polítiques que, òbviament, ens ajuden a apropar-nos a aquesta circularitat, no? Hi havia, per exemple, tot el tema de 2021, crec que va ser als Estats Units, tot el tema de la reventa de mobles, no? Que tu pots, no, el moble que tens a casa, si te'l vols canviar o el que sigui, doncs tenen un punt de reventa, no? De fet, les primeres empreses... Això ho he fet aquí a Barcelona. Això també està disponible aquí. A Ikea, ja? Sí, sí, sí. Jo, ah, sí? Doncs no sabia, mira. Uns quants mobles, sí, et donen un val perquè tornes a comprar, és una economia circular, però... A veure, és un bon win. Sí, sí, bueno, clar, tot això, les precursores van ser Wallapops i aquestes històries, no? Que al final són empreses que d'alguna manera també aboguen... Bueno, això és donar una segona vida a un objecte, no? Potser el Wallapop, que... Però és que és, no deixa de ser una... No, un però, tipus d'acció que pots fer per... Però a mi em sembla molt interessant, no, el concepte aquest. I ara t'ho vincularé, estic connectat, no, amb exemples d'economia circular que sí que he fet, eh?
el fet de no és donar una segona vida, sinó reconvertir-ho en una altra cosa, no? És a dir, doncs tu envies un expedit, no?, que potser el 80% de la gent té a casa i la convertiran en una altra cosa, no?, en un altre moble. Doncs això em sembla brutal, que puguin crear els processos, no?, perquè els surti beneficis d'això en lloc de talar més arbres. Però, i això va connectat també amb un projecte que vaig fer amb el Fab Lab de Barcelona, que és gent superinteressant, que potser es podem convidar un dia, sobre convertir brossa en objectes, no? I això ho vam fer a l'escola de les meves filles, i llavors el que feien és, ei, anem a porteu coses, no? Penseu en objectes que podríeu, no?, fer amb el que teniu a la brossa de casa, no? Una mica amb aquest concepte de convertir en or, no?, la brossa. I era molt interessant, i això ho havien començat a fer amb gent del barri del Poblenou, però i ara ho comencen a fer també amb nens, no?, introduint aquest concepte de l'economia circular, de zero waste, no?, de que no hi hagi desperdici. I era brutal, perquè hi havia gent, per exemple, que el que feia era agafava els ossos i restes de menjar i ho convertia en menjar de gos, per exemple. Clar, exacte. Doncs en lloc de tirar, no?, tot això a la brossa, en realitat alimentes, no?, uns altres animals. Totalment. I hi ha una part allà de pedagogia, no?, que, per això que expliques del Fab Lab i tal, que és supernecessària, no?, i que en realitat jo crec que fa falta fer, no? I afortunadament jo crec que generacions, no?, més joves a les nostres, no?, pues hi ha tot el tema de la sostenibilitat i tot el tema del respecte al planeta, etc. El tenen com molt més inculcat que nosaltres, però que això no sempre fa falta, jo crec, que de fer molt èmfasi. I deies això del Fab Lab, i jo me'n recordava de vídeos d'Instagram d'un tio que veia que recollia com llaunes de la platja i després, jo què sé, pues feia un procés de premsat o el que sigui, acaba fotent papereres, saps?, perquè després acaba col·locant a la mateixa platja, no?, perquè la gent no tirés la llauna a terra, sinó que la tires a la paperera. I és bàsicament això. I al final, els usos que tu... O sigui, hi ha diferents solucions a l'hora després de reutilitzar o reubicar un producte dintre de la cadena, no? Tu aquesta circularitat la pots dur a diferents punts de la cadena. Hi ha la part de reutilització que deies tu, hi ha la part de la segona vida, hi ha el desballestament i el poder muntar, no?, un altre producte o vendre les peces sueltes, no? Hi ha moltes coses que es poden fer en funció, doncs, també de quin sigui, no?, el producte resultant final i els usos que nosaltres podem treure. En el mercat probablement de, no?, automobilístic, no?, de cotxes, això existeix, no? És el fet de dir, ostres, no, la peça nova, no?, pel teu cotxe costa X, però, no?, hi ha un mercat paral·lel, no?, de cotxes desballestats o el que sigui, que et puc trobar la peça pel teu cotxe, no?, a un preu inferior, per exemple. Sí, correcte. Aquí, moltes vegades, no?, els problemes que tenen les empreses dintre d'aquest, i això jo crec que ja sortirà més endavant en vídeos futurs que fem, però és dintre d'aquest model lineal de consum que tenim, no?, és com reubico jo que sé, una peça tarada en el meu, no?, una peça, jo que sé, una tele que té una ratllada, com la reubico en el meu procés de venda normal, no? Perquè ja a nivell legal ja no la puc utilitzar, no puc utilitzar ni els mateixos canals habituals, ni puc vendre al mateix preu, ni a nivell comptable puc fer servir les mateixes regles internes per quadrar els meus números en el meu ERP, no? Llavors, així es genera tal quantitat de problemes dintre d'aquest model, no? Pues per poder reintroduir una peça tarada, no? O que podria tenir una segona vida, un reaprofitament dintre d'aquest model, que al final acaba anant a canals secundaris, no? Pues jo que sé, a botigues de, pues com aquestes que dius, o a desballestament, o a llançar, o el que sigui, o a destruir, no? I llavors, un dels problemes principals que hi ha a l'hora de fer aquest canvi de model són les eines que hi ha perquè això pugui ser possible, no? I perquè sigui una cosa que realment no sigui tan improductiva que sigui inabastable per les empreses per poder gestionar. Jo crec que aquest és un dels frens més grans que hi ha ara mateix avui per impulsar fortament el tema de circularitat o temes com la reutilització o la segona vida dels productes, etc. Hòstia, David, he après molt avui, eh? Oh, molt interessant. Jo crec que d'aquí surten un filó de nous episodis que podem fer les properes setmanes. A veure, si estàs escoltant això i ens vols suggerir nous temes, deixa'ns-ho als comentaris, no? Exacte, sí, ens encantaria poder-ho, no?, poder-ho centrar també en algun cas que vosaltres podeu presentar, seria molt guai. Exacte, i doneu al subscribir-vos i a tot això, no? Va, sí.
Exacte, feu això. Aquí diuen. Ens veiem la setmana que ve. Va. Posem una mica de ballaruca. Sí, vinga, foli, foli. Adéu. Cuida't, adéu.